Demanem pobles i ciutats accessibles per a tots i totes. Perquè és un dret per a la plena inclusió de totes les persones. Hem d'acabar amb les barreres físiques, socials, culturals i de comunicació que discriminen a la gent. Volem un canvi cultural perquè el disseny tingui en compte a totes les persones. Al marge de la seva edat i circumstàncies personals. No vull ser discriminat. Ni discriminada. Ni jo. Jo tampoc. Les administracions han de complir amb les seves obligacions. I nosaltres tenim dret a viure en un món en igualtat de condicions. La responsabilitat de fer-ho possible la tenim tots i totes. Perquè la societat és la que capacita i la que incapacita. Per aconseguir-ho de manera compromesa i responsable. Estem promovent la Declaració de Barcelona. Un manifest que posa en valor i exigeix l'accessibilitat universal. Com a una contribució al bé comú. És a dir, un benefici per a tota la comunitat sense cap exclusió. Jo ja he signat. I jo. I jo. Nosaltres també. I tu? Signa.